Els calçotets de l'ós blanc. Tupera, tupera. Andana Editorial. Pobre ós blanc, no troba els seus calçotets. Què et passa? Li pregunta el seu amic el ratolí. He perdut els calçotets. Com eren els calçotets que portaves avui, ós blanc? No me'n recorde. No t'hi amoïnis, els buscarem junts. Gràcies, ratolí. Mira, quins calçotets de ratlles de colors. Són ben bonics. Són els teus, ós blanc? No, no són els meus calçotets. Doncs, de qui són? Són els calçotets de la zebra i són els que més li agraden. Aquests calçotets són plens de dolços i llaminadures. Quina bona pinta que fan! Són aquests els teus, ós blanc? No, no ho són, ratolí. Aleshores, de qui són? Nyam, nyam, nyam! Són els calçotets del porquet llaminer. Aquí hi ha uns calçotets florejats preciosos. Que bonics que són! Aquests calçotets són massa petits per a tu, ós blanc. Tens raó. Però aleshores, de qui són? Oh, són els calçotets de la papallona! En aquests calçotets diu: estimo els ratolins. Aquests segur que són els teus, ós blanc! I ara? Aquests no són els meus. Vaja! Llavors, de qui són? Oh, no! Són els calçotets del gat! Corre, corre! Uau! Uns calçotets de pics envolants! No són els teus, oi que no, ós blanc? No, no són els meus. Fem-hi una ullada. Són els calçotets del calamar i té 10 potes. Aquests calçotets amb pastanagues són al revés. Aquests són els teus? De cap manera. Però llavors, de qui són? Són els calçotets del conill i li queden molt bé al cap. Mira, aquí hi ha uns calçotets blancs. De qui poden ser? Fixa-t'hi bé. Oh! Oh! Però si els portes posats, els calçotets, ós blanc, no els has perdut. Oh! Havia oblidat que avui he estrenat els calçotets blancs. Els portaves tota l'estona. Em sap greu, ratolí. No passa res, ós blanc. M'alegro que els hagis trobat. Els calçotets de l'ós blanc, tan nets i tan blancs, li agraden molt els calçotets, perquè són molt brillants. Els calçotets de l'ós blanc són nous i genials. Oi que a tu també t'agradaria portar-ne uns d'iguals? I conte contat, ja s'ha acabat.